Jo crec que és una novel·la bastant colpidora i que els seus personatges són com una mena de despullament de l'ànima humana. Els diferents personatges, i són personatges molt diferents física i psíquicament. És que hi ha una reflexió sobre l'art d'escriure, com escriure, etc. I això va com retallant el relat, diguem-ne, no? Ara surt la reflexió, ara hi ha el relat, i em va fer gràcia, no sé si això després ho pots explicar, però que aquests debats sempre són en dissabte. El dissabte és el dia de l'art d'escriure, vaig posar jo. I penso que, tal com tracta els personatges, potser és un dels seus punts forts d'aquesta novel·la, i una altra cosa que també impacta és la solitud dels personatges. A mi, o sigui, això que et dic, aquesta duresa que en algun moment et frapa, ve d'aquesta solitud. I una altra cosa que em va agradar, que no trobes en altres novel·les, és com tractes la sexualitat. Hi ha personatges complicats, amb sexualitats complicades, no? I em va impressionar i em va semblar que estava tot molt ben treballat, sobretot la sexualitat infantil. Em va semblar de xapo. Si tingués de definir amb unes poques paraules l'essència de la narrativa creativa de la Sílvia, diria que els seus temes preferits sempre són els conflictes, els neguits dels seus personatges, la creació d'aquests personatges rodons, i com a rerefons trobem aquests temes universals de l'amor i l'odi, la violència, la soledat, la incomunicació, la mort, l'enveja, contextualitzats en una època que ella sempre explica que li agrada d'aprofundir, que és la postguerra i els anys del franquisme. L'Esborrany, aquesta novel·la, comença el 1957 i acaba l'any 2003. En paral·lel a la narració coral al voltant de la família Soriguera, l'editora i l'escriptora reflexionen sobre els mecanismes de la creació literària i comenten les actituds dels diversos personatges. Això que ens deia l'Anna, que durant 4 dissabtes al matí es troben unes quantes hores i comenten el desenvolupament dels capítols de la novel·la.